798 quilòmetres quadrats i 163.000 habitants, el Vinalopó mitjà és una comarca de transició entre l'interior i el litoral vertebrada pel riu Vinalopó. La serra de Crevillent al sud, la de Salines al nord i a l'est les muntanyes del Maimó i del Cid emmarquen el Vinalopó mitjà convertits en pulmons verds de gran valor natural i paisatgístic. Però la comarca és sobretot un corredor natural i una via de comunicació històrica entre l'altiplà castellà i la costa alacantina, que ha facilitat un gran desenvolupament industrial i econòmic. Com la resta de fortaleses d'origen àrab d'este antic territori de frontera, el castell de Petrer sembla protegir encara als 26.000 habitants de la que va ser capital de la República els últims dies de la Guerra Civil. En el passat fabricava productes de terrissa i participava d'una activitat molt estesa a la comarca, l'elaboració artesanal d'espardelles. Aquella activitat tradicional va ser el germen de la indústria del calçat que avui fonamenta l'economia del Vinalopó mitjà. De fet, la conurbació formada per Petrel i Elda és avui la capital espanyola del calçat, especialitzada en la fabricació de sabates per la dona. Elda es un pueblo activo. La agricultura no bastaba para su vida. Ha nacido la indústria. Referia l'escriptor azorín de la ciutat que avui alberga 56.000 habitants. L'església de Sant Joan Baptista del segle XVIII i d'estil barroc destaca en la població de Monòver, on va néixer l'escriptor azorín. A més de calçat i productes de marroquineria, el municipi té una agricultura vitivinícola destacada i treballa el marbre de gran qualitat que s'extrau a la comarca. El Cerro de la Mola sorprèn pel seu conjunt històrico-artístic. Una original torre triangular i les muralles destaquen en el castell del segle XII. Al seu costat, el santuari de Santa Maria Magdalena mostra un edifici modernista de marbre de reminiscències gaudinianes. Amb 26.000 habitants, la ciutat de Novelda mostra un barri antic ben conservat on destaca l'església arxiprestal de Sant Pere Apòstol del segle XVI al XVIII i la bellesa dels abundants edificis modernistes de principis del segle passat. L'especialització comercial i industrial del municipi es mostra en productes tan sòlids com el marbre gris o en productes delicats com el safrà, que distribueix arreu del món, i el raïm de taula, d'excel·lent qualitat. La tranquil·la localitat de Montforte del Cid conserva una trama laberíntica de carrers al voltant de l'església parroquial del que fou en el passat una fortalesa medieval. En la major part de la superfície agrícola del municipi es cultiva també el raïm de taula embutxacat del Vinalopó. El que és considerat millor raïm d'Europa inunda la comarca d'un mar de vinyes que en estiu dulcifica de ver la sensació d'aridesa d'una terra on les pluges són mínimes.
Aspe fou vila musulmana conquerida per la Corona d'Aragó i repoblada per castellans al segle XVII. L'església parroquial de Nuestra Senyora del Socorro, exemple del millor barroc decoratiu, sobreïx en l'esplèndid conjunt arquitectònic que forma el barri antic. Esta ciutat, de 18.000 habitants, compagina un sector serveis majoritari amb el cultiu de raïm de taula i activitats industrials en creixement com el calçat, la fusta o els materials de construcció. La major part de la comarca mostra una topografia suau puntejada de valls i muntanyes i marcada per l'escassesa de pluges i d'aigües. Un territori curiosament descrit pel botànic Cabanilles així. Nótase en estos pueblos y en los de la comarca suma fecundidad en las mujeres. Los hombres son robustos, infatigables, sobrios y prolongan su vida a largo tiempo sin más enfermedades que las inseparables de la edad, y muchos mueren sin haberlas conocido hasta los últimos días de su vida. Retallat per muntanyes suaus com el Cabeçó de la Sal o la Serra del Reclot, l'est de la comarca forma un altiplà cobert de camps de vinya on trobem poblacions com Pinoso o Alguenya, dedicades fonamentalment a l'agricultura vitivinícola i a l'extracció del famós marbre del Vinalopó. Els extensos cultius de secà i les llomes verdejades de pins dibuixen mosaics de gran bellesa visual i mostren indrets privilegiats de tranquil·litat i silenci que atrauen cada vegada més el turisme rural a la comarca. En l'extrem meridional valencià, el Vinalopó mitjà es mostra així com un territori, a més de pròsper i ben comunicat, amb una elevada qualitat de vida ambiental. Amb 489 quilòmetres quadrats i 260.000 habitants, el Baix Vinalopó és en gran part una plana sedimentària formada per les aportacions del riu Vinalopó. El curs baix del riu Vinalopó i la serra de Crevillent formen la divisòria natural de la comarca amb el Vinalopó mitjà. Este massís calcari de forts desnivells i escassa vegetació arbòria fou en el passat refugi de moriscs i de bandolers i subministrava abundant espart als artesans tèxtils àrabs de Crevillent que iniciaren amb l'elaboració d'estores una tradició que ha arribat fins al present. A l'ombra de la serralada del mateix nom, la ciutat de Crevillent ha crescut a partir del barri antic que conserva la complexa trama urbana d'origen àrab. Els seus 24.000 habitants viuen sobretot de la indústria de la catifa, tradicionalment elaborada amb espart i jonc de manera artesana i actualment amb llana que des de les factories modernes s'exporta arreu del món. En el discórrer del riu Vinalopó, avui un corrent d'escàs cabdal, la històrica presa d'Elx, construïda al segle XVII, va significar en el seu moment un important punt regulador de les aigües del riu. A Elx, passat i present conflueixen avui en una ciutat dinàmica i amb un valuós llegat arquitectònic.
La Basílica de Santa Maria, del segle XVII, destaca per la seva façana barroca de l'Assumpció i per ser l'escenari del Misteri d'Elx, una representació religiosa d'origen medieval declarada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. La torre de defensa de la Calahorra del segle XII i el Palau Altamira, residència dels senyors de la ciutat entre els segles XV i XIX, formen també part d'aquest llegat. Amb 210.000 habitants, Elx és la capital del Baix Vinalopó i la tercera ciutat valenciana més poblada. La gran expansió de la ciutat va produir-se a la dècada dels 70 gràcies a la puixança de la indústria i al fenomen de la immigració. Actualment, la indústria del calçat és el principal motor de la seva economia junt a un desenvolupat sector terciari. Un dels símbols de la ciutat és el Palmerar d'Elx, que amb una extensió de 500 hectàrees és el més gran d'Europa i ha estat declarat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Ja el botànic Cabanilles mostrava així la seva admiració. Cuando se perciben las inmediaciones de Elche, se ve aquella multitud de empinadas palmas que ocultan los edificios y parte de las torres y cúpulas de la villa más populosa del reino. A les rodalies d'Elx, en el jaciment arqueològic de l'Alcúdia, es va trobar l'obra mestra de l'art ibèric, La Dama d'Elx, descrita així pel poeta Vicent Andrés Estellés. Mires, la veus, t'atrau sempre l'enigma, allò que mai no podràs aclarir. Sempre somriu, distanciada, càlida. També en el Baix Vinalopó, el sector turístic ha tingut una forta empenta en les últimes dècades gràcies a les excel·lents condicions del litoral i la qualitat dels seus serveis. La línia de costa de la comarca és eminentment plana i arenosa, a excepció dels espadats del Cap de Santa Pola. L'antiga torre de vigilància d'Escaletes anuncia la vila de Santa Pola, estretament vinculada al mar. D'una banda té la major flota pesquera de tot el litoral valencià i de l'altra viu cada dia més del turisme. La vila s'erigia al voltant del castell fortalesa del segle XVI, construït com a defensa enfront dels atacs de pirates i corsaris. Santa Pola és també coneguda per les llacunes salineres. Amb una extensió de 2.500 hectàrees, van ser declarades parc natural l'any 1994. Esta zona humida ens ofereix una gran riquesa de formacions vegetals, com ara els saladars, els canyissars o la vegetació dunar, adaptades a les dures condicions que marca la salinitat de les aigües i del sòl. Les salines de Santa Pola són també un hàbitat i refugi excel·lent per la nidificació d'infinitat d'aus aquàtiques. L'extracció de sal ha estat i és un recurs econòmic important per la comarca. Les explotacions salineres mantenen una contínua circulació d'aigua salada imprescindible per al manteniment al llarg de l'any de la vida de l'ecosistema humit de Santa Pola.
També declarat Parc Natural l'any 1994, el Fondo d'Elx és l'altra important zona humida del Baix Vinalopó. El conjunt de llacunes d'aigua dolça que el conformen es nodreix, a més de la pluja, de les aportacions del riu Segura. Les aus són, sens dubte, la gran atracció del parc, que s'ha convertit en un lloc privilegiat per l'observació de l'avifauna en el seu ambient natural. Amb 957 quilòmetres quadrats i 300.000 habitants, el Baix Segura és una extensa plana sedimentària vertebrada pel riu Segura. La comarca del Baix Segura és territori de frontera entre la Comunitat Valenciana i la de Múrcia. Orogràficament és una planura formada per les aportacions del riu Segura amb menudes serralades i llacunes d'aigua salada. Històricament, la comarca comprenia extenses zones pantanoses i ermes, ara convertides en un entramat de conreus gràcies a un antic projecte de drenatge i dessecació. Este és el cas dels termes municipals de Dolores i Catral, que actualment viuen sobretot de la producció hortofructícola. A prop de la Serra de Callosa, la població de Cocs s'estén en la fèrtil plana comarcal on produeix hortalisses i fruites. Entre els imbricats carrers d'esta antiga alqueria musulmana destaca l'església de Sant Joan Baptista del segle XVIII i damunt d'un tossal rocós el castell de Santa Bàrbara, una sòlida fortalesa del segle XV que ofereix una visió privilegiada d'esta vila. També al recer d'esta serralada abrupta s'hi troba la ciutat de Callosa de Segura, de la qual diu el poeta Joaquín Mas Nieves: Callosa, pueblo que late con latidos de su huerta, tiene corazón de palma, sin que su sangre lo sepa. Capital històrica de la comarca, Orihuela ens ofereix un barri antic replet de monuments declarats d'interès nacional. Entre ells destaquen el Col·legi de Santo Domingo, una construcció amb diversos estils datada del segle XVI i antiga seu de la universitat, i el Palau Episcopal, seu del bisbat d'Orihuela concedit des de l'any 1566. Esta ciutat tan carregada d'història i de joies arquitectòniques ens fa rememorar la grandesa del seu passat. Encimbellat en un turó, el Seminari Diocesà de Sant Miguel permet gaudir d'una àmplia panoràmica de la ciutat i de l'horta oriolana, de la qual el poeta Miguel Hernández, fill de la vila, diu: «Tú eres una florida y dulce vega, y yo el caudal que la deslumbra y riega. Mírate en mi cristal visual y amigo, desde el gesto frutal de tu reposo, como naranja dulce de Orihuela». L'embassament de la Pedrera és una llacuna artificial fruit del transvasament Tajo-Segura executada en la segona meitat del segle XX. Les seues aigües, a més de mitigar la tradicional sequera de la comarca, mostren una gran puresa i acullen una biodiversitat important
tant de peixos com d'aus aquàtiques. A les rodalies del riu Segura i rodejada de conreus de regadiu s'hi troba la població de Jacarilla, on crida l'atenció la seva sòbria església d'estil neogòtic. La riquesa agrícola de la comarca ha estat íntimament lligada a la presència del riu Segura i es centra sobretot en la producció de cítrics i hortalisses. Els sistemes de regadiu han evolucionat fins l'actual reca de goteig que, junt amb el transvasament del Tajo Segura, han convertit el conjunt de terres sedimentàries de la comarca en cultius de regadiu. Tot i que actualment el pes de l'agricultura tradicional segueix sent important, la indústria, els serveis i sobretot el turisme són els motors de l'economia d'una comarca amb constant creixement demogràfic. El turisme de sol i platja ha fet multiplicar les infraestructures hoteleres, els càmpings, els apartaments i nombroses instal·lacions per a gaudir de l'oci a les zones costaneres. Prop de la desembocadura del riu Segura i rodejada d'un paratge natural de dunes reforestades, la ciutat de Guardamar del Segura és històricament recent degut al terratrèmol que va assolar-la el 1829. Esta vila costanera, amb una clara tendència a l'expansió demogràfica, centra la seva economia cada cop més en el turisme nacional i europeu. Destruïda pel terratrèmol, l'actual ciutat de Torrevieja mostra una moderna estructura enquadrícola. Tradicionalment dedicada a la pesca i a la indústria de la sal, en les últimes dècades s'ha volcat més cap al sector turístic. La vila és també coneguda per el cant d'havaneres, com ens recorda el poeta Vicent Andrés Estellés. I et cau la sal del jorn, et cau la sal i és Torrevella d'havanera i cànters. Les llacunes salades de la Mata Torrevieja conformen un parc natural de 4.000 hectàrees amb una especialitzada biodiversitat de flora i fauna adaptades a un ambient salobre. Dins la calma orogràfica del paisatge, les llacunes ens mostren la seva bellesa irreal amb espectaculars cromatismes deguts al creixement massiu de bactèries halòfiles. Ja explotades en l'època fenícia, aquestes salines encara suposen un important recurs econòmic per a les poblacions veïnes. La gran bellesa de la costa, el paisatge de les llacunes salineres, la orihuela monumental, el discórrer del riu Segura o les dunes mòbils de Guardamar conformen el perfil simbòlic i representatiu d'esta terra de frontera que és el Baix Segura.